Tossa de Mar és un dels pobles més bonics de la Costa Brava. La roca granítica, amb pinedes a tocar el mar, i sobretot l'antic poble emmurallat, fan d'aquesta vila una icona turística de primer ordre. El que potser molta gent desconeix és que aquí es troba un petit tresor marí que el nostre amic Toni Ferrer ens vol ensenyar. Ens acostem a un dels millors centres de busseig d'aquesta zona. Anem a aquest centre perquè hi ha una sorpresa que ens tenen guardat. El centre disposa de molt d'espai a l'exterior per poder preparar els equips i també a l'interior, amb tot l'indispensable per a una bona jornada de busseig. Aquí tenemos nuestro aula donde nuestros alumnos pueden aprender todas las técnicas de iniciación para el mundo del buceo, donde hacemos las teóricas. Aquí entramos en la zona húmeda, la zona donde nos cambiamos, donde tenemos todo el material propiamente de centro de buceo, con la zona exclusiva que tenemos para los fotosubs, para que puedan desalar, tener sus equipos de imágenes y depositarlos aquí justo cuando terminan el buceo. Esta es la zona de desalado, donde desalamos a pistola todos los trajes, que es el desalado más higiénico que tenemos, y de aquí podemos acceder directamente a los vestuarios. Del centre de busseig a la platja hi ha 5 minuts de trajecte, tot passant pel passeig marítim i arribant fins a un aparcament específic per a bussejadors. Bueno, y ahora empieza lo bueno. Ahora os vamos a llevar a ver algo que es único. Una de les curiositats que té Tossa és el que esteu veient. La gent ja s'equipa aquí pràcticament al costat de costa i directament hi entrem i agafem profunditat. Tot a punt, tot preparat, a fer una bona immersió. Home, de tot, esperem veure tenir una bona sortida i explicar que hem vist cavallets, hem vist barracudes, hem vist dentos, hem vist marets, sards, de tot, el que es pugui. Ara només cal desplaçar-nos a peu fins a la platja i iniciar el busseig. La majoria porta les aletes a les mans, excepte el Toni, que disposa d'un model molt especial que permet plegar tota l'aleta i, per tant, camina amb comoditat. A la matinada, pel lloc de la platja on hem de passar, estava totalment deserta. En canvi, ara, a mig matí, la platja està plena vessada de turistes i nosaltres, amb els nostres equips, semblem extraterrestres. Estamos en la bañera de Sesdones. Vamos a entrar ahora por este lugar que es el más representativo de toda la zona de Tossa de Mar. Aquí nos vamos a hundir y de seguida ya giraremos a la derecha para ir a buscar los cañones de la isla. Sorpresa muy cerca en unos pocos minutos, claro. Per damunt d'una capa gruixuda de sorra que forma el fons del mar i envoltats de roques, iniciem un busseig que ens ha de mostrar una cosa que en molt pocs llocs del Mediterrani es pot veure. Per damunt nostre, suspesos a l'aigua, diversos banyistes practiquen l'esnòrquel. Anem darrere del Chiqui i els seus amics en busca d'un tresor. Al cap de poc es paren en una gruixuda corda sobre l'arena i ens fan indicacions. Aquesta és la primera vegada que veiem en estat salvatge i totalment mimetitzat un cavallet de mar. Al costat i amb un palet ens indiquen un segon. Aquestes són imatges filmades pel Chiqui en altres jornades de busseig, on es pot veure amb més detall la bellesa d'aquest peix tan especial, que com a molt pot assolir els 15 centímetres de llarg. La seva boca és estreta, amb el morro tubular i els ulls molt mòbils, independents l'un de l'altre.
Hoy hemos ido a ver caballitos de mar, hemos podido encontrar 5 ejemplares y hemos tenido la suerte de poder ver las 2 especies que viven en el Mediterráneo, el Hippocampus butulatus y el Hippocampus hippocampus. Son 2 especies que están amenazadas y nosotros llevamos 20 años trabajando para poder encontrarlo y mostrarlo a todos los submarinistas que quieren venir a esta zona, porque verdaderamente son muy difíciles de ver y de encontrar, y nosotros somos unos apasionados de ellos. En realidad son bastante similares, la diferencia es que el Hippocampus butulatus tiene como unas crestas que le salen, que le ayudan a camuflarse, porque es muy parecida al alga donde ellos habitan, donde ellos viven, ¿no? Y el Hippocampus hippocampus tiene un hocico un poquito más alargado, y lo que tiene es que es completamente el propio cuerpo del animal sin tener ninguna pelambrera. Que ellos son malos nadadores, y su manera de sobrevivir es encontrar un lugar donde tengan comida abundante y donde ellos puedan camuflarse con el entorno. De hecho, pueden cambiar a placer de color para que de esta manera sus depredadores tengan mayor dificultad de encontrarlos. Amb tot el grup anem resseguint el fons marí en busca de més cavallets de mar, també anomenats cavall de serps. Cuando éramos pequeñitos, yo lo recuerdo, venía con mis papás y veíamos muchísimos caballitos, era muy abundante esta especie en el mar Mediterráneo, pero esto ha ido desapareciendo con el paso de los años. Años atrás no había la conciencia que hay ahora, y pues, muchas veces la gente se lo llevaba para casa para ponerlo en el acuario, inclusive para tenerlos disecados, ¿no? Por suerte hoy hay mucha conciencia y se respeta más esta especie, como todas las otras en general. Recientemente hemos creado una especialidad con la certificadora PADI del mundo del buceo para poder hablar, para poder transmitir todo este conocimiento que tenemos acumulado, que es la especialidad en caballitos del mar Mediterráneo. Y habitualmente pues vamos cada día al agua pues para intentar disfrutar de ellos y mostrárselo a todo el mundo. Pues mai, la veritat és que fa alguns anys ja que bucejo, i és la primera vegada que he tingut oportunitat de veure'ls. Els hippocampus aquests realment és difícil de veure'ls, has de conèixer molt bé les zones, perquè pel tamany i per la mimetització que tenen amb el fons és molt complicat de veure'ls. Sí, sí, això és una cosa inexplicable, vull dir, estem pràcticament davant mateix de la platja, que està farcida de gent prenent el sol. A molt poca distància tenim aquests estols petits d'hippocampus que jo he quedat, ni mai m'hagués imaginat que estarien tan a prop. La majoria de turistes que es banyen en aquesta platja paradisíaca desconeixen que a un parell o 3 de metres sota l'aigua es troben aquests peixos en perill d'extinció, tan especials que gràcies a Superdive Tossa de Mar hem pogut descobrir.